fins a finals de novembre es pot visitar a la Plana de l'Om l'exposició Paisatges Urbans, una mostra de l'artista manresana Sara Villarta Rodó. Paisatges Urbans és un projecte d'art urbà que busca transformar les parets de les ciutats en paisatges imaginaris. D'aquesta manera, l'artista vol fer reflexionar sobre el fet de mirar com a principi estètic, mirar de manera conscient, atenta, amb intenció i inquietud. Entre les presses i les preocupacions, Villarta ens proposa d'aturar-nos per deixar volar la imaginació i explorar els nous paisatges urbans que ens ofereix la ciutat. D'aquesta manera vol donar un valor a les parets que abans no tenien. Aquesta exposició es fa en el marc del programa Contemporanis, organitzat per la Taula de les Arts Visuals de la Catalunya Central, que busca la difusió de l'art contemporani més emergent del territori. Així doncs, amb l'objectiu de donar visibilitat al talent dels joves creadors i de les seves obres.